Vaig començar amb la fotografia des de molt petit, sempre ho poso en els currículums, diguem, la càmera del meu pare, de Fuelle, 9x12 i tal, i gràcies al coneixement amb la UEC, la Unió Excursionista de Catalunya, de Mataró i tal, hi havia el club que més o menys freqüentava, doncs allà hi havia una secció de fotografia i des de molt petit vaig començar a potinejar químics i tot això. Vaig estar 25 anys treballant en un despatx, o sigui, totalment allunyat de la fotografia, fins que va sortir l'oportunitat de poder-me independitzar, diguem, i va ser un moment que va ser d'inflexió, que va ser quan va començar l'internet i tot això, que començaven les webs. Hi havia molt de programador que feia webs, que feia coses així, però les feien molt horroroses, diguem, estèticament i gràficament eren horroroses. Llavors, amb el meu tarannà vaig pensar que jo podia aportar, fer webs més creatives, molt més boniques i atractives a l'ull. Llavors, vam començar en aquell moment just. No és que comencéssim a fer fotografia, perquè jo realment encàrrecs fotogràfics no n'he fet, es pot dir. Però vam començar amb les webs, fent tot això, fotografies pels clients que feien falta per les webs, potser sí, però i això ha anat canviant fins a, actualment em dedico completament diferent, estic en contacte amb artistes tant plàstics com fotògrafs, dedicant-me a imprimir les seves fotos. I la meva fotografia el que sí que té és qualitat òptica, són fotos que són òpticament perfectes, entre cometes, blanc i negre, normalment, però que quan la gent les veu diu, hosti, això és una foto que estic mirant, no? O sigui, jo m'hi he trobat amb fotògrafs americans de paisatge que dius, no és res més que una foto, però no és una foto el que estic veient una altra cosa. A l'exposició de Calella hi ha bastantes fotos, encara que no ho sembli, almenys per mi han sigut moltes, n'hi ha 90, algunes en gran format, són fotos personals, de paisatge, de les antigues de fa 30 anys, de modernes d'ara, i també hi ha nusos, la part de nusos que he pogut exposar, perquè ja tinc una part eròtica pornogràfica, la qual evidentment, si no he pogut exposar paisatges, imagina't ja tema eròtic porno, no? Aleshores hi ha aquesta part i després coses trobades també. Ara, la manera de la fotografia que faig jo és amb càmeres de placa, ara actualment ja no, estem passats a digital, però és una fotografia contemplativa, la que es buscava una composició molt perfecta, una òptica també perfecta, i després amb reserves cremats buscar lluminàncies que transmetessin alguna cosa més que deixés de ser aquella foto per ser una altra cosa.